Gairebé 300 professionals de l'atenció primària de salut de l'àrea metropolitana nord reunits per compartir experiències i resultats. Resultats assistencials, de satisfacció de pacients i tot allò que fan cada dia. Volen que tots els centres treballin de manera més igualitària i millorin l'atenció als usuaris. Grups de millora dintre dels equips d'atenció primària, tallers d'alimentació saludable, maneres diferents d'organitzar les tasques, són de molts tipus. Són en relació amb la població i en relació també a l'organització interna dels equips. Som un territori amplíssim, amb moltíssims professionals i realment és portar experiències d'èxit d'altres territoris, doncs crec que ens pot ajudar. Un exemple d'èxit n'és el cas que han compartit des del centre de Barberà. A través d'un grup multidisciplinari, una reestructura en les agendes i una millor accessibilitat entre usuari i metge han reduït la demora de 14 dies a 6. No hi ha urgències, això estava molt bé dir-ho. Però clar, tots ens van sortir i és un esforç de tot l'equip perquè és un procés que ho van fer seu. El Vallès Oriental, però, és la comarca amb el millor posicionament a nivell de resultats. Tot plegat dins la segona jornada de benchmark a l'Auditori de Llinars del Vallès organitzada per l'Institut Català de la Salut.